A la Fundació del Consell, tots els dissabtes tenen un nom ben clar. Temps de joc. Es tracta d'un programa orientat a nens, nenes i famílies en situació de vulnerabilitat. És un programa que se celebra en dos nuclis de Barcelona, l'Institut Barri Besòs i l'Institut Doctor Puigverd. Avui, en aquest clip, posem cara i ulls als participants d'aquest programa tan rellevant. L'Eva s'aprova tots els dissabtes a l'Institut Doctor Puigverd i es retroba amb tots els seus amics. El que més li agrada a l'Esmir és saltar la corda. El Jordi ha trobat el seu espai de pau i convivència. Els germans Isaías i Roger s'han obert al món i han deixat de banda la seva timidesa. L'Ever i el Said han enfortit la seva amistat i la Naomi és una líder nata. Tots ells són Temps de Joc. Temps de Joc és un projecte que desenvolupa la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona des de l'any 2014 durant l'agost i també els dissabtes de setembre a juliol. Durant aquestes 5 edicions ho fa amb la coordinació i finançament de la Fundació Provitas i el suport de la Caixa, Endermar i Serveis Socials de Barcelona. Temps de Joc promou la pràctica esportiva i de lleure amb cobertura alimentària, educativa i d'hàbits saludables pels infants i famílies dels barris on s'actua. El projecte es porta a terme actualment a dos nuclis de la ciutat. A l'Institut Doctor Puigverd se li ha sumat un nou centre, l'Institut Barri Besòs, que ha obert les seves portes enguany. Tots els dissabtes acullen entre ambdós nuclis uns 80 nens i nenes d'entre 5 i 12 anys i les seves famílies. A través de les activitats físiques, esportives i de lleure que practiquen, els nens i nenes adquireixen certs valors que es transmeten dins i fora del casal. Dutxa, rentar-se les mans o les dents, excursions de proximitat a parcs, museus i llocs d'interès del barri, o tallers on es resalta el consum de fruita i aliments saludables dins la dieta. Es combinen amb diferents activitats esportives. Els beneficis del projecte de pels infants són molts i els canvis es noten a casa des del primer dia. Cuando él llegó no se integraba mucho con los niños. Llegó muy tímido, muy callado, no prestaba juguetes, no compartía. Ahora la verdad lo tiene todo, no al 100%, pero cada día va mejorando en su aprendizaje y se ha quitado esa timidez y va por todas. La implicació de les famílies dins del casal és igual o fins i tot més important pel bon funcionament de l'activitat. Temps de Joc també realitza dinàmiques destinades a les famílies, per tal de fer-les partícipes del treball en el casal i integrar-les a la vida quotidiana del barri. Per tant, des de Temps de Joc s'aposta per establir un vincle i una relació propera amb les famílies. Hi ha activitats per a nosaltres de diferents classes i que també vam d'excursió i ens relacionem millor i coneixem a otras madres, a otros colegios, bueno, a todo. Y en general a nuestros hijos también nos aprenden a valorar a nosotros. Des de la coordinació de la FEP, s'intenta que la participació i la implicació de les famílies sigui alta. Per això, es fa un seguiment molt proper de cada cas i es porta un control d'assistència. La comunicació a través del coordinador o coordinadora de l'activitat cap a mares i pares és clau en aquest aspecte. Sobretot s'intenta tenir una relació molt estreta amb la família perquè d'aquesta manera puguin tenir conocimiento de lo que hacemos aquí en Temps de Joc y cómo puede influir esto en tanto en la familia como en el niño. Con lo cual, entonces, a través de servicios sociales tenemos una comunicación muy estrecha y tanto ellos saben lo que hacemos aquí como los padres. Somos un casal muy abierto que puede venir las familias siempre que quieran para poder conocer tanto cómo se comporta el niño aquí, cómo hacemos las actividades y cómo en los monitores estamos disponibles y predispuestos a tanto a las familias como a los niños. Per tal d'augmentar la participació de nens, nenes, pares i mares, les activitats del casal estan fetes a mida. Petits i grans treballen amb objectius diferents.